En els primers 6 mesos de l'any, l'Oficina Local d'Habitatge de Caldes de Montbui ha tramitat 418 sol·licituds d'ajuts de lloguer, mentre que durant tot l'any passat se'n van gestionar 378. En opinió de l'alcalde Isidre Pineda, aquest increment s'explica en part per una tendència del mercat. Caldes, durant els últims anys, és cert que ha tingut poca especulació urbanística i immobiliària. Això, d'alguna manera, pot arribar a ser bo perquè s'ha conservat la cohesió urbana i el creixement de Caldes ha estat sostingut. Per contra, el preu per metre quadrat s'ha encarit moltíssim. La manca d'oferta ha fet que els preus pugessin molt i que el nou lloguer fos gairebé inexistent. Des de l'Ajuntament es treballa pel dret a l'habitatge, però també per assegurar el seu accés. Una novetat és que aquest any s'amplia en un 15% el límit de l'import total del lloguer pel qual es demana la subvenció. La novetat d'aquest any ha estat que s'ha ampliat el límit del lloguer pel qual es podia demanar. Abans eren 600 euros i ara estem parlant de 750 en caràcter general i 900 si és una família nombrosa. La present legislatura vindrà acompanyada de 3 mesures relacionades. El primer és un tema que ja és conegut, que és el bloc d'habitatges al Molí d'en Ral, que ja vam presentar un avantprojecte a finals de legislatura anterior. Ens hem posat a treballar ja en el projecte executiu i bé, és una de les línies d'actuació importants. També l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Treballarem aquesta línia d'una forma molt estratègica i creiem moltíssim. I també uns microcrèdits d'accés a l'habitatge que sobretot fomentin l'emancipació juvenil. A l'Oficina d'Habitatge es mantenen obertes les convocatòries d'ajudes a la rehabilitació i de presentació de sol·licituds per a col·lectius específics i les de prestacions econòmiques d'especial urgència, adreçades a aquelles persones que ja han deixat de pagar el lloguer.